trobem aquí davant de l'oficina de turisme, la plaça Constitució de Benicarló, on avui donen començament les jornades del pinxo de carxofa, que tanta fama i tant de prestigi ens han donat als bars i cafeteries del nostre municipi. Enguany són 31 els bars i cafeteries que participen, però prèviament a aquest inici de les jornades del pinxo, doncs estem, com dic, aquí davant en una novetat enguany de la festa de la carxofa de Benicarló, que ja sabeu que se prolonga al llarg dels mesos de gener, febrer i març. Aquesta novetat és que des de la regidoria de turisme, que encapçala Isabel Cardona, enguany s'ha pensat en fer unes carxofes que aniran apareixent per diferents llocs de Benicarló i que han estat decorades i pintades per 6 artistes benicarlandos. La primera d'aquestes 6 carxofes que apareixeran pel nostre municipi i que volem també pues, aunar tot el que és la festa de la carxofa, però també en el món de les falles, no? I en el món de l'art benicarlando, pues la primera és esta, aquí davant de l'oficina de turisme, que ha estat decorada per l'artista benicarlanda Rosa Soriano, que la tenim aquí al nostre costat. També està present avui esta tarda en la presentació d'este esdeveniment Ximo Foix, que ha sigut el que ha modelat aquestes carxofes. Ja coneixeu tots a Ximo Foix, que és un artista fallero benicarlanda, també professor del Centre Integrat Públic de Formació Professional, i com diem, pues, aquestes carxofes aniran apareixent per Benicarló, cada una decorada d'un tipus, i el que esperem és que tota la gent que ens visite en aquests mesos de la festa de la carxofa pues, se vagi fent fotografies davant d'aquestes carxofes, que vagi promocionant el nostre poble i que vagi promocionant pues, la festa de la carxofa. I ara pues, ja vos deixo en l'artista, en els artistes, millor dit, en Ximo Foix i en Rosa Soriano, i que vos explicaran quin ha sigut pues, el concepte, no?, que han volgut plasmar en esta carxofa. I també, bueno, me deixava de dir que una d'aquestes carxofes decorades pels artistes benicarlandos, aquí també tenim a Miguel Pruñonosa, que també ha decorat una carxofa, pues una d'aquestes carxofes estarà en l'estació del nord de València, de manera que la traslladarem allí per a promocionar la festa de la carxofa junt, en pressupost, en els cartells que anuncien esta festa de la carxofa, que com sabeu pues, tant de prestigi ens ha donat gastronòmicament parlant i turísticament, i que ha situat a Benicarló al capdavant de tot este, de tota la gastronomia a nivell nacional. També puc dir que el dilluns també vindrà Espanya Directo també a fer un programa aquí a Benicarló, i bueno, pues, tot això pues, com dic, pues, empenta Benicarló al capdavant del turisme i de la gastronomia. I, per supost, pues, tot l'agraïment a tots els agents que participen en aquesta festa de la carxofa, al Consell Regulador, a la cooperativa, als restaurants i a les cafeteries i a tots els que conformen, tots els agents que formen la festa de la carxofa. Bueno, simplement vaig explicar una miqueta el que s'ha fet en el modelatge de la carxofa. Quan me van demanar, bueno, mos van demanar tant a mi com a la meva dona fer el que és l'escenografia de lo que és la carxofa, se va pensar en fer-la de fibra i vidre. Per què? Perquè és un material que té que estar a l'exterior, se té que banyar i té que aguantar molt. Entonces, té un modelatge de suro. Vam agarrar la carxofa típica benicarlanda com a exemple, la que té el forat dalt, i la vam modelar i després li vam fer un recobriment de fibra de vidre. Per dins té tota una estructura de ferro perquè pugui aguantar pues, qualsevol cop i tot el que sigui lo que puga anyaure per a l'exterior. A mi m'ha tocat ser la primera per circumstàncies. Els 6 artistes són Miguel Pruñonosa, Irene Furió, ajuda'm, Eva Cutanda, ¿vale? Grego Acevedo i Sara Foix. Bueno, jo trobo que és important anomenar-los a tots perquè el fet de que hagi sortit primer la meva carxofa és circumstancial i haguera pogut ser qualsevol dels 6, que en aquest moment només han pogut estar presents Miguel i jo, però bueno, són importants tots 6, no? En el meu cas, el que faig és agafar el moment de la torra, ¿vale? És la nit de la carxofa, la nit de la torra, he posat la banda de baix, però bueno, per a mi representa la manera més benicarlanda de fer, o més genuïna. Avui ja la cuina ha fet molts de passos endavant, però la més genuïna o la més antiga, no?, que era esta de posar-la a les brases en casa, en el polset de sal, el raiget d'oli i menjant-nos el cor, no? Con lo qual hi ha una sèrie de frases acompanyant al voltant que reforcen aquesta idea, no? I si Miguel vol comentar algo de lo que vindrà. Yo lo que quiero dar las gracias de esta propuesta artística. Es una propuesta artística que en nuestro pueblo no se había hecho nunca hasta ahora. Y dar las gracias también por
estar este grupo de artistas reunidos y cada uno con su arte y con su estilo poder crear una carchofa bonita que os guste a todos. Avanzamos. Gracias. Yo mi trabajo lo he dedicado exclusivamente a Salvador Dalí. Mi pintura va dedicada a él. Y no quiero decir nada más porque me gustaría que fuera una sorpresa. Bona tarda, ens trobem aquí a la carpa de la plaça Constitució per a donar començament, per a donar el tret de sortida a les jornades del Pinxo de la Carxofa 2020. Ens trobem aquí en el president de l'Associació de Bars i Cafeteries, que són realment els artífecs d'aquestes jornades del Pinxo que tant de prestigi ens donen a la nostra ciutat. Enguany tenim un rècord de participació, ara ho comunicarà Ivan, en 31 bars i cafeteries. Tenim des del web municipal tots els pinxos que participen, tots els bars i cafeteries i establiments que participen, i també hem d'anunciar que el dilluns se celebrarà el concurs dels pinxos de la Carxofa 2020 en unes novetats en quant a jurat i també en quant a lliurament de premis el mateix dia als pinxos guanyadors. Ja sabeu que tenim dues modalitats, per això li ho deixo al president de l'Associació de Bars i Cafeteries, que ens ho explicarà. També tenim entre nosaltres el president del Consell Regulador de la Denominació d'Origen Carxofa de Benicarló. I bueno, doncs donem l'enhorabona a tots els establiments que participen. Ja sabeu que ara tenim dues setmanes intenses de pinxos de carxofa en tres rutes que s'han fet per a poder degustar aquests pinxos, que segur que estaran deliciosos, i després ja pues, al mes de febrer les jornades gastronòmiques de la Carxofa de Benicarló, on tots els restaurants participen en aquests menús gastronòmics que tanta fam ens ha donat. Pues bé, com ha dit Charo, ja avui és el dia que fem el tret de sortida per a aquestes jornades que comencem ara en els pinxos. El lloc està espectacular, no podem dir res més, i bueno, l'afluència de gent ja veu que és increïble. Teniu fins al dia 26 de gener per a vindre als locals a degustar en el llibret, en el format PDF que podeu trobar a la web de l'Ajuntament, com a la Tourist Info. Ahí pues, bueno, teniu tres rutes, una vermella, una groga i una verda, que vos podeu organitzar en un total de 10 establiments per cadascuna.
Després, bueno, continuem en el tema del Pinxo Port per a oferir premis, que enguany tenim molts de premis vinculats a lo que és Benicarló, perquè si tenim un lema a l'associació és el fer poble. I després, bueno, el concurs dels pinxos que realitzarà el Magatzem de la Mar el pròxim dilluns, en les dues modalitats, una tradicional i l'altra en la modalitat d'autor. Ahí, pues bueno, contem en un jurat, que no sé si puc adelantar res del jurat. Bueno, tindrem a Rafa de la Casa dels Capellans, que és un ambaixador de Castelló Ruta de Sabors. Tenim a Vicent Guimerà de l'Antic Molí, que és estrella Michelin, i després també tindrem a Rubén Miralles de Vinaròs, que bueno, té una cuina de vanguardia increïble. A part de, pues, una representant de l'Associació de la Dona Llauradora, una de l'Associació de la Dona, també tenim a la Penya Metxero, i un polític i un artista. Enguany la novetat és que ficarem un artista en la modalitat d'autor per a que tinga aquesta sensibilitat que és el pinxo i les creacions que fem. Bueno, bona tarda a tots. Un any més, com estem comprovant, pues estem ja somesos en la festa de la carxofa. Benicarló és una ciutat on té moltíssimes festes, quan s'acaben unes comencen unes altres. I la veritat és que voldríem felicitar el nou equip de govern de l'Ajuntament, que en l'experiència i la veterania de la senyora alcaldessa i de part de l'equip i la novetat de les noves regidores, doncs penso que ha sigut un gran acert el que faiguen la demostració de pinxos dins d'esta carpa. Ha sigut una sorpresa, però ha quedat molt bé. Entonces, pues, mos agradaria que la gent surti al carrer a participar de la festa, que els llauradors mos agrada que siga tan bonica i que sigui cada any vaiga més. I res més, pues, esperar-los i desitjar-los que passen unes bones festes i invitar-los a tots a que vinguin a la Gran Torra que farem el dissabte dia 25.